clàssiques anem del Sabadell. Farem dos cançons més abans d'anar-se. Dos clàssics de la música disco. I, bueno, la veritat és que... Bueno, no. Són dos clàssics dels 80, em sembla, no? El primer el reconegreu de seguida, ja veureu. Volia presentar-vos aquests romans tan extraordinaris. Aquí a la meva esquerra, al baix, el productor del grup també, perquè estem a punt de treure el nostre primer disco, hem de dir-vos, eh? Esteu atents, sobretot als 40 principals i tot això, perquè estarem ahí dando caña a l'oreja de Van Gaal aquesta. I traurem un disco de Nadales, bueno, que hem fet algunes aquí, i això serà la cara A, no, la cara A és de Nadales, veritat? La cara A és de Nadales, i la cara B serà algun dels èxits que hem tocat aquesta nit per tots vosaltres en primícia, i esperem que us porteu el disco quan surti aquest Nadal, eh? I el regaleu als vostres amics. En fi, estarem a tots els punts habituals de venda i a internet, també. Però bueno, el productor d'aquest disco, l'enginyer, el cap, el jefe del disco, és el senyor baixista del grup, el senyor Sergi Sabater, sisplau, un fort aplaudiment. A la meva dreta, un grandiós guitarrista, el senyor Sergi Esteve, sisplau, Sergi Esteve. Aquí darrere meu, sentat amb les baquetes, és el nostre pare espiritual i un gran icona del rock català, tothom el coneix, segur que el coneixeu. És un gran ídol meu, el senyor Joan Reig a la bateria, sisplau. Joan Reig. I el meu nom, el dic jo o el dius tu, Joan, tio? Jo. Bueno, el dic jo. David Muñoz, Napos, per tots vosaltres. I això és Tarraco Surfers. I això és Tarraco Surfers.
I els anem a l'última. Aquesta sí que és ballable, és un gran hit de la música disco. I la veritat és que si ens quedeu sentats, a mi m'ofendrà una miqueta. O sigui que, va, us amenaço. Vinga, aixequeu-vos i cobeu el culet una miqueta amb nosaltres. Va, és l'última, això sí, eh? És l'última. Vinga, va. Sí, que es dormida.